Tu què vas fer primer, l'Originals o l'Amor per Amor? Jo vaig fer primer Amor per Amor, el 2016. I va ser una idea que la vaig tenir una nit, no, la vaig tenir una nit i la vaig posar en un blog que tenia personal sí. I ho vaig compartir a Facebook. És que això va ser com molt estrany. Llavors ho vaig posar a Facebook i la gent em va escriure sí, de jo vull. I clar, es va fer sol. O sigui, allò no va... Es va anar construint. Però trobar un teatre i... El Roger Berruezo em va dir, escolta, que jo estic amb l'Anna Rosa Sisquella, que la truco, que a veure què i tal. I l'Anna Rosa la vam anar a veure i ens va dir, clar que sí, fem-ho i tal. Ho vam fer en un mes. O sigui, jo vaig publicar aquell post el 7 de gener i el 14 de febrer ja fèiem Amor per Amor al Victòria amb 800 persones de públic, o sigui, i no sé quants artistes cantants a l'escenari. Va ser una passada, allò. Sí. Però jo crec que això és màgic, eh? Això només sí. passa una vegada a la vida. Tan fàcil, no? Que tots sí, són sis. Sí, tot va ser com molt fluid, tot es va anar fent, saps? Paulatinament, va anar creixent. Però després vau fer més edicions, quantes en vau fer? Sí, vam fer sis. Això ja va portar sí, més feina. Sí, això ja amb l'Alicia ja vam fer equip i vam començar no, a pensar a fer alguna cosa diferent cada any, involucrar gent diferent, fer una entitat diferent, bueno. Perquè triava una ONG. Triàvem una ONG de les que no eren gaire conegudes, no? I buscàvem algú que treballés, que treballés i que tingués pocs recursos per ajudar-los una mica a donar-se a conèixer també i això. I bé, l'experiència és superbé, superbonic i superbona resposta tant de la professió com del públic. Vull dir que i va ser molt divertit fer-ho. Però bueno, arriba un moment que tot s'acaba. Sí, jo recordo molt aquesta sensació de ai, sí, fem... Vull participar, no? Sí, va ser molt guai. Jo sempre ho deia, un superagraïment a tothom implicat, perquè era una cosa que no ho feia ningú, que es feia entre tots, no? És les ganes de la gent de participar en un projecte i de fer coses, que jo crec que és una cosa que aquí, a Barcelona, n'hi ha molt. Jo sempre m'ho he trobat, no? I de fet, bueno, tu també ets un exemple, no? De ganes de fer coses, de moure't, de com que no hi ha ningú que ho faci, doncs ho faig jo, no? Que suposo que a tu et va passar algo similar pel ring o com... Sí, el ring també va ser bastant sorprenentment fàcil per mi. Jo sempre he estat com participant en projectes, però com a intèrpret, com a director. Vull dir que no he sigut l'ideòleg. No? I en aquesta ocasió sí, però en realitat era una idea que havia estat parlant amb molts companys. Per com és que no es fa res semblant a això? Com és que, i llavors aquesta pregunta, no? Com és que no es fa? Doncs ho hauré de fer jo, no? Clar. Ho hauré de proposar. I el ring en concret, recordo molt la sensació de fer una d'aquestes nits de musical al grec, a l'amfiteatre grec, pel festival, haver-hi ficat moltes hores, moltes ganes, i quedar-me amb la sensació agradolça d'un cop s'ha acabat, el buit, no? I pensava, i si féssim alguna cosa que donés fruits més enllà de la nit en qüestió, no? I també tenia molt clar aquesta idea de que molt sovint es posa el focus en un autor, no? S'ha fet Guinovart, o s'ha fet Sondheim, o Jason Robert Brown, no? O amb els intèrprets, també, no? S'agafa una gran figura, algú molt conegut, no? Que canti, que ompli el teatre, però vaig pensar que era el moment per posar el focus en els creadors, posar el focus en els dramaturgs i en els compositors, sobretot, no? I en aquest duet de compositor-dramaturg. I això és el que li vaig plantejar amb el Cesc Casadesús, el director del grec, i li va agradar la idea, i va tocar com dissenyar aquest artefacte. I aleshores vaig parlar amb el Narcís Puig, que és el representant de Temporada Alta, on es fa una cosa que és el torneig de dramatúrgia, que és un exemple d'èxit, i aleshores vaig anar a parlar amb ell, com ho feu vosaltres, això, no? I aleshores vam veure que era impossible copiar-los, diguéssim, s'havia de fer una cosa nova, perquè les característiques del musical són tan concretes que feien impossible copiar el format. I vaig dissenyar com un possible format, li vaig tornar a portar amb el Cesc, i em va dir, val, i això amb qui ho faràs, no? Amb quina producció ho faràs? I va ser quan va sortir el nom del Terrat, que tot just acabàvem de fer el Xacapum, i teníem molt bona relació. O sigui, són com sincronicitats, no? Exacte. Sí, i vaig anar a parlar amb la Mercè Puy del Terrat, i també va ser un sí rotund,
i després obrir la convocatòria, però tot porta molta feina. No ho pensava, no? Les bases, no? Clar, elaborar les bases. Elaborar les bases, fer la convocatòria, la pàgina web, que tot funcioni, el mail, el logo, el nom, triar el nom, no? Triar la imatge. Però la satisfacció de veure que després tothom participa, no? Clar. Que reps un fotimer de propostes, de dossiers, de gent de tot arreu que no coneixies, gent que sí, i a partir d'aquí, doncs, aconseguir que arribi a bon port, que sigui un èxit, que tothom qui participa es trobi a gust i després que doni fruits. Et va sorprendre la resposta dels compositors, dels autors? Sí. Sí, em va sorprendre perquè vam tenir 40 i escaig propostes i de gent que jo no coneixia. 40 és molt, eh? Sí. O sigui, estem parlant d'autoria de teatre musical en català, sí, sí, eh? Sí, sí, sí. Sí, aviam, també és cert que hi havia diferents perfils. Gent que sortia d'escoles, molta gent que venia de comarques que jo no coneixia de res i que feien coses molt, molt xules, no? Que sabia greu si no arribaven després. Clar, vam fer un comitè de selecció. I aquí jo ja no hi entrava, no? Però també penso que va ser molt, molt xulo això de dir poses la taula i, sí, i després clar. Que sigui algú altre que tria. I molts projectes molt xulos. I de nou això, la sensació aquesta de que els autors es veuen amb la necessitat, bueno, es veuen amb la situació de dir vaig a fer una cosa petiteta, vaig a proposar un espectacle petit perquè si faig una cosa gran no es podrà fer. Per sort n'hi va haver dos que es van animar i van fer un gran format i un d'ells va ser l'Oriol Borés amb l'Ànima, que ara s'acaba d'anunciar que això, no? Que estrenarà... Que, bueno, per mi, o sigui, és un bravo absolut i és un exitazo, no? El poder aconseguir, després de tants anys, que el Teatre Nacional obri temporada amb un musical autòcton, que hagi sortit del projecte, hòstia, has d'estar superorgullós, feliç. No, no, és fantàstic, sí. No? Sí, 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 sí. Jo vull dir, recordo quan l'Oriol Borés i tot el seu equip em van dir la notícia, va ser com... És que no era el meu projecte, però jo estava com plorant d'alegria. Com el pare, no? Sí, sí, era una alegria màxima. Sí, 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 molt, molt content, molt content. Però, de fet, mira, això també veu d'aquesta proposta teva de posar el focus en els compositors. Clar, és que bueno, és el mateix, no? Que dèiem que hi ha moltes ganes de fer coses, hi ha molts autors, no? Jo, quan va sorgir la idea de fer originals va ser en un cafè amb la Mariona Castillo, no? I jo vaig visitar Nunart Guinardó per un projecte musical i vaig estar allà i li vaig dir a Mariona, qui s'ha de fer coses de musicals, però si tenim un lloc superbonic i tal. I llavors em va trucar un dia, escolta, tinc una idea i a veure si m'ajudes a fer-la realitat, no? I llavors vam començar a crear això dels originals i clar, és que hi havia molta gent, i ja era l'any 2018, amb molt de talent i amb moltes coses fetes i moltes coses que havíem fet que no havíem vist la llum, unes sí, unes altres no, no? I clar, és això, no? Hi ha moltíssima gent amb molt de talent i amb moltes ganes d'escriure, no? I escriuen i fan coses que moltes vegades queden en un calaix, perquè és molt difícil, no? Imagina't, 40 propostes i algunes veuran la llum i d'altres es quedaran al calaix, no? Però jo crec que és important, doncs, en el nostre abastament petit que puguem, o més petit o més gran que puguem tenir, fer aquestes coses, no? Per donar visibilitat a la creació del musical en Catalunya, perquè sí que és cert que Madrid ara mateix és on s'estan estrenant els grans musicals, però sí que és cert que la creació, els musicals de creació, sí que és cert que és en petit format, però és que a Barcelona i a Catalunya són on sempre, ja fa anys, que està sortint tota una corrent d'autors i de productores, no? De joves, sí. Petites, amb ganes de fer coses, a posar els seus diners, que també això és una cosa que ha de canviar, no? que hem d'aconseguir, bueno, això que tu has fet, que l'administració i que els teatres públics col·laborin. Jo parteixo de l'anàlisi com històric, no? De dir, quan Degoll de Gom va fer els seus primers musicals, sempre expliquen això, o eren actors o eren cantants. No? Després van arribar totes les escoles d'intèrprets. Les escoles ara ja tenen mestres que són especialistes en teatre musical i els intèrprets surten formats, no? Especialistes.
però ja fa uns anys no, que tenim aquest planter de dramaturgs i de compositors. I aquesta era la tesi amb la que jo explicava el Ring, i em preguntaven, vols dir que n'hi ha tants? Sí. I ara ja s'ha demostrat que sí. No? S'ha demostrat que sí. I ara, amb les converses que estem tenint dintre del sector, apareix aquesta idea de... Ja estem en la revolució dels creadors i la propera ha de ser professionalitzar la producció, la gestió, que hi hagi... Perquè en el teatre musical la complexitat és màxima i això demana grans produccions. Això la Sisquella sempre ho ha dit, no? És molt més car, no? Sí. Molt més difícil, molt més complexa. I hem d'aconseguir que les companyies, que els creadors, puguin tenir bones produccions. Ara hem de batallar per això. Clar, perquè el que passa amb les petites companyies és que els actors directors fan de gestors i s'ho han de fer tot i no donen a l'abast, no? I tampoc tenen les eines ni els coneixements, no? Ni els contactes, ni el temps per fer-ho tot. I clar, això dificulta molt. I bueno, no sé com, però s'ha de començar a intentar fer, no? O fer que les productores o que les administracions, que hi hagi patrocinadors, que hi hagi gent que aposti per això, no? I comenci a treballar en fer-ho possible. Perquè... I d'aquí aquestes iniciatives, no? Que imagino que és la idea de fer-se veure, mostrar, ei, estem aquí. I ens heu de fer cas. Però, no sé si comparteix, a mi el que em costa molt és arribar a la premsa. O sigui, la premsa especialitzada, és que, bueno, primer, està teatre musical gràcies a l'univers, no? Però no n'hi ha molta. Els mitjans grans de comunicació no hi dediquen gaire espai, no? Al teatre musical, bueno, de fet, a la cultura, no? En general. Sí, a la cultura en general, i quan apareix el teatre musical sempre és les grans produccions. No? Llavors, és també demanar l'interès dels mitjans o captar-lo d'alguna manera, no? Que hi hagi crítica especialitzada o que hi hagi periodistes especialitzats que vagin a les rodes de premsa sabent del que s'està parlant. No? Això seria interessant. Posats a somiar, no? Sí, no? Sí que n'hi ha algun sí que n'hi ha, algun sí que n'hi ha, i que fa goig escoltar-ne, vull dir, llegir les seves cròniques. Clar, és com un peix que es mossega la cua, no? Necessitem públic, però perquè hi hagi públic, està molt bé que tinguem iniciatives, no? Però aquestes iniciatives necessiten ser vistes, perquè així aniran creixent i perquè hi hagi públic necessita difusió, no? Sí, sí, és un cercle. I és com un peix que es mossega la cua. Sí, i en aquesta, agafant el fil, penso que si ens posem proactius, el que hem d'aconseguir és trobar-nos, que no siguin franctiradors o... No? En solitari, no? En solitaris, llocs solitaris, no? Trobar-nos, compartir. Exacte. Compartir aquests espais de trobada que ens obliguen a guanyar en qualitat de les nostres propostes. Penso que l'única cosa que està en les nostres mans dins el sector és anar fent propostes cada vegada de més qualitat. De més qualitat, que quan arribin, quan una n'arribi, sigui tan bona que sigui un èxit. Sí, no? Sí, sí, sí. Que un productor digui, ei, si el Petit Príncep té aquest èxit, jo també en vull fer un altre, no? Sí, sí, sí. D'èxit. Aviam si ara creuem els dits, no? Doncs aquest espectacle del Nacional, que tingui molt d'èxit i que després tingui més vida i que algú altre s'animi a seguir aquest camí, no? A tu, en el procés del Ring, amb quina dificultat et vas trobar així com especialment? Per una banda, sempre hi ha el tema del pressupost. El pressupost, que sempre allargues més el braç que la màniga. És a dir, som tan entusiastes, els que ens hi fiquem, que volem fer moltes coses. Yeah. I aleshores, potser no tens el pressupost per fer tantes coses, però vinga, va, amb un amic que m'ajuda, o amb la voluntat d'aquest, o sense cobrar sous, o sense poder pagar a tothom. Clar, no? Aquesta és una altra. Acabes fent això, allò altre i allò, no? Perquè en el cas del Ring va haver-hi, doncs, les masterclass, la taula rodona, la idea de fer el streaming,
els premis, no? El jurat, va ser com... tocàvem moltes tecles. I, per altra banda, els dubtes personals, això ja com a més a nivell personal, no? De dir, jo sóc la persona que... el síndrome de l'impostor, no? Sí. Vols dir que jo he d'estar fent això i parlant amb aquests... no? Que a vegades em fa una mica de respecte, no? Doncs agafar el telèfon, despenjar i trucar al Nacional, no? Ei, Xavier Pujol Ras, no? Cap de programació, vens a fer de jurat? Sí, i tant que sí! Ah, vale, vale, que bé, no? Bueno, clar. Xavier és molt proper, però no ho saps fins que no parles amb ell per primera vegada. Clar, una altra cosa important és tenir contactes. Els contactes, o sigui, els contactes són bàsics. Tenim una agenda de contactes, no? Aquí. Sí, està ben connectat i tirar, pues, això de l'ajuda dels amics, dels professionals que et recolzen i de la gent que sap qui ets, no? Suposo que t'obre portes. Però jo una cosa de les dificultats, però després també de les facilitats, m'he trobat que tothom està disposat a... tothom, molta gent està disposada a ajudar-te. Jo no tinc el contacte, però sé d'algú que sí. Sí, sí. I llavors li demanes. Em fas de Celestina? Clar, però és fonamental, no? És una cosa que jo sempre dic, hòstia, a mi em costa, per exemple, arribar a les administracions, doncs potser, no? Perquè no tinc contacte. Si no coneixen o no saps qui ets, no? Doncs potser no t'obren la porta. Això és complicat, sí, no? Els patrocinis. Uf, que els patrocinis, difícil, estem que allà amb el talon d'Aquiles. O sigui, troba un patrocinador, no? Per fer ring o... I això encara no ho he trobat. Encara no Clar, he trobat aquest i ni, món. I no. N'hi ha, a veure, o sigui, perquè existeixen, hi ha moltes empreses que volen patrocinar, no? I que de fet per ells seria positiu, però és un món que nosaltres, a mi, és per mi totalment desconegut, però que ens obriria moltes portes i ens facilitaria la feina, o sigui que des d'aquí... Sí. Aprofitem l'espai a buscar patrocinadors que ens truquin a teatremusical.cat, no? O al Toni, sí, aquest... i encantats d'obrir la porta, però o si sigui, algú ens explica com arribar, no? Aquestes grans marques, Estrella, Adam, Estrella Galícia, CaixaBank, que patrocina el Teatre del Soho. Dius... Clar, no, però això són intercanvis de cromos tot. Sí, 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 però bueno, algú que t'escolti, no? O que et digui, mira, ves aquí o... Sí, truca aquesta porta. Sí, en la línia de les dificultats, una és el temps. Clar, nosaltres no ens dediquem a això full time. Exacte. Una de les dificultats és el temps, que has d'esgarrapar hores de son i de feina. I... Clar, per preparar, no?, el material, el dossier, per saber, per pensar i organitzar-te i saber... què faig, com m'organitzo, no? Sí. Perquè si no, jo acostumo a anar una mica a salto de mata. Exacte, sí, sí, a salto de mata. A veure, ara què hago? Pim, pam, pam, no? Però és bàsic també tenir temps per poder-ho fer. Bé, és professionalitzar-ho, no? Que és el que deia. Dona moltes satisfaccions. Sí, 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 dona moltes satisfaccions, evidentment. Això sí. Però això és complicat tenir... És complicat, però després és molt bonic. Però, clar, quan estàs en pleno miolló és allò que dius, però jo per què faig això? Perquè m'he si ficat no en aquest... Si no tinc cap necessitat, sí, no? De ficar-me i de patir per si sí, per si sí. No, per si això surt o no. Sí, és la maledicció de les bones idees. Tens una bona idea i és com... S'haurà de fer, no? S'haurà de fer. Clar, sí, és que és molt bona la idea. Només toca fer-la. Sí, sí, sí. I no ets conscient de la feinada que suposarà. Exacte. També és veritat que, des del meu punt de vista, el que ens agrada als professionals del sector no sempre és el mateix que agrada al gran públic. O al gran públic li agrada només una part del que a nosaltres ens sembla interessant dintre del que és el teatre musical. Aquesta discussió és que el teatre musical és un ventall molt, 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 molt gran, no? Exacte. I al gran públic potser li agraden coses molt, molt digeribles o molt mainstream, o que tenen un nom... Però potser per desconeixement. Totalment. Clar, no? clar, és que la batalla és aquesta. Clar. La batalla és
hem de mostrar coses... Clar, perquè en el món de la música potser sí que la gent s'hi anima més a anar a concerts de gent que no coneix, no? Però en el món del teatre potser costa més, no? I el musical té aquesta etiqueta de l'hermano pequeño, no? De la... no ho sé si encara és així o no. Sí que és cert, sí que és cert que hi ha molts gestors culturals que tenen el teatre musical com una faceta que ja la releguen al teatre privat, no? Els sembla que no és la seva feina donar espai al teatre musical. Però en canvi sí que fan espectacles de creació en els que apareix un compositor o una música en directe o un treball coreogràfic o treball de gest, no? Però sobretot que no es digui que és teatre musical, no? Perquè és creació contemporània, però el teatre, el teatre musical creat avui en dia és creació contemporània també, no? Bueno, no sé, jo ho visc així. Sí, sí. I des d'aquestes iniciatives penso que es pot com empènyer en aquest sentit. Sí, animar a descobrir, no? Coses noves. Amb originals el que sí que he trobat és que, clar, la gent que va a veure els concerts no, en general no coneixes el repertori. No, clar, clar. Clar, fas confiança... Clar, fas confiança, no hi ha història ni res, vull dir que és un repertori de cançons que no saps d'on venen. I quan acaba tothom es queda meravellat de la qualitat, no? De les cançons, dels intèrprets, i dius, ostres, és que val la pena arriscar-se a descobrir coses noves, no? En qualsevol apassionat del teatre o de la cultura, bueno, a mi personalment m'encanta descobrir coses que vaig sense saber res d'això, no? A veure què em trobo. I quan t'agrada, la sensació és tan meravellosa. Clar, és no? doble el plaer. Sí, clar, sí, clar. No? De descobrir, i de gaudir d'aquella experiència. Llavors, bueno, jo crec que les iniciatives aquestes també són una aposta per això, no? per la generació de nou públic, no? Que és el que té la creació. No? El que passa que, clar, a Broadway America passen molts anys per crear alguna cosa, i potser sí que la gent ja escolta abans cosetes i ja saps, quan vas anar a veure ja saps més del que hi ha, i aquí és com tot més ràpid, no? I aniran a veure Ànima i no tindran molta informació, però has d'anar perquè l'has de veure. Sí, és una no ben, és gris, és... però és Ànima, no? Has d'anar a descobrir el que és. No? Sí, sí, és una cosa única, és a dir... Clar. Realment és un event que només el pots gaudir allà per primera vegada, a més seràs el primer a descobrir-ho, no? Qualsevol cosa en el seu moment va ser... Novetat. O sigui, era una novetat, no? Vull dir que se'ls ha de donar l'oportunitat, no? a les coses noves. Sí, i aquestes iniciatives també és com crear l'espai i el temps perquè els creadors i el públic que ho va veure aterrin d'alguna manera. Jo amb l'Ànima em vaig trobar gent molt jove que el fet d'haver d'elaborar el dossier, no només això, per presentar-s'hi, ja fa que una idea, com un projecte, agafi forma, agafi totalment, carn. No? Totalment. I un cop un projecte que tu tens agafa carn, ja comença a bategar. Sí, no? Ja té vida pròpia, que... no? Clar, ja has fet el dossier per aquell event, per aquella convocatòria, i t'agafin o no t'agafin, ja el pots presentar a un programador, a un teatre, a on sigui, no? I ja has hagut de pensar en quin equip, i ja te l'has imaginat, no? Per tant, convida a que les coses es facin realitat. O això, no? Has tret del calaix una composició, no? un dels teus originals, i el poses i tries aquell cantant, aquell intèrpret, i ja l'has vist en directe, i ja és més fàcil que diguis, ai, això s'ha de fer. Sí, això s'ha de tirar endavant, això ha passat, eh? De cop diuen, ei, aquest musical estava guardat, però igual l'hem de tornar a fer, l'hem de tornar a posar a veure si podem fer. I sí, ojalà, no? Ojalà... poc a poc es vagi creixent. Jo crec que el musical té llarga vida a Catalunya. Bueno, a mi el públic, a mi personalment, és una de les coses que més m'amoïna.
tinc allà una mica de bloqueig, o sigui, em fa molta por. Que no vingui gent, perquè jo he viscut experiències abans de fer Amor per Amor, que havia produït algun concert amb artistes de musicals de Londres, que venien aquí a l'Auditori a fer concerts i de cop no ve gent, no? Dius, com pot ser que no vingui gent, no? Que això és anar a Londres, hi ha gent que s'agafa el bitllet per anar a veure coses a Londres i estem portant Londres a Barcelona una nit, no? A un preu assequible. Com pot ser que estigui buit això? Hòstia, això... Fa molt de mal. Això fa mal i a mi sempre em fa patir bastant. O sigui, potser m'hauria de treballar aquest patiment, no? Perquè... Clar, tu estàs organitzant una festassa, estàs obrint casa teva i si no ve ningú estàs... Clar. És complicat. I a part que hi ha una inversió econòmica també, no? Sí, encara que sigui per un concert benèfic, només per donar suport a la gent que ha estat treballant, no? O sigui, no jo, sinó tots els artistes implicats, clar, no? Clar. Tot l'esforç que m'encantaria poder veure, no? Haver pogut veure el Teatre Victòria, el Teatre Condal ple de gom a gom, i això no ha passat, no em queixaré, perquè no ha estat malament, no hi ha hagut pèrdues en aquests casos, amb Amor per Amor, pèrdues vull dir que no hem patit, però clar, no hem omplert, no? I sempre ha estat una mica de, en sèrio, com pot ser que entrades a 18 euros, que és com... Sí, sí, molt assequibles. Saps? I tants artistes implicats i no omplim. Per què no omplim? Hosti, a mi això em capfica molt, no? Però... Sí, això ho vam parlar al ring també, el tema de la comunicació. És molt, sí. És bàsic que la gent sàpiga, no? Que la gent se n'assabenti, que es desperti aquest interès. Clar. També quan la reacció de les institucions, no? De quan una cosa és acollida. Jo trobo que hi ha com moments, no? En què s'ajunten les circumstàncies, sí, sí, les sí. Estrelles, les necessitats, sí, sí, no? En sí, aquest sí. Cas en el cas de l'Ànima, no? La consellera de Cultura vol apostar pels musicals de creació en català perquè abans hi ha hagut una certa polèmica sobre els musicals fets a Catalunya en castellà. Just el guanyador del Ring és una proposta de creació de gran format en català. El Teatre Nacional també ja està immers en una certa polèmica i aprofita, no? Benvingut sigui, per programar un musical. Però, clar, tu això no hi pots comptar. No. Tu generes la teva iniciativa. Clar. I si el sector de cop i volta respon, doncs... Meravellós. Meravellós. Però o sigui, si es creen les circumstàncies perquè tot sigui un engranatge... Sí. Clar, sí que és cert que el Teatre Nacional ja té un estatus, hi ha moltíssimes persones abonades, no?, que acostumen a veure tots els espectacles que hi ha, no? Això és una garantia, d'alguna manera, entenc. Però bueno, és que sempre hi ha hagut grans flops, no?, a tot arreu, igual que de cop sorpreses d'èxit que no t'esperes, no? Maricel ha venut ja 100.000, no? Sí, 100.000 ja entrades, 100.000 entrades. Que és una bogeria, no?, que encara no... Ni s'ha estrenat. No? I bueno, és curiós, no?, el funcionament del públic i per mi és un dels grans malsons, no? Sí, i mal de caps, de com arribar, com fer-ho, no? Que dius, hòstia, doncs potser 800 persones no és tant, no? A Barcelona, una ciutat d'un milió i mig, però sí que ho és, sí que ho és. Sí que ho és, i de cop i volta resulta que aquell... No, tu ho has estat preparant tot i aquell dia plou o fa molt de sol. O hi ha la final de la Champions, sí, t'han contraprogramat. Sí, o quan jo vaig d'espectadora, no? Vas a veure espectacles que estan superbé i trobes 20 persones a la butaca, a la platea. I, ostres, això fa patir pels que estan a dalt, no? I ho defensen superbé, però fa patir de, ostres, quina ràbia. No sé si és Barcelona, jo crec que no, perquè Barcelona, quan hi ha coses que tenen interès, sí, i si els mitjans en parlen, la gent hi va, no? Vull dir que
que no sé, no sé quin és el misteri. El misteri del públic, no? Sí. Però bueno, jo crec que els mitjans és important perquè el públic necessita conèixer i per conèixer han de parlar d'això. Sí, i han de ser conscients. A vegades és com una bola de neu, eh? Perquè ja pot ser que un periodista, no? Jo no estic en el Twitter, però ja pot ser que un periodista engegui un hype, no? Com es diu? Sí, un hype. I algú altre s'hi enganxi i ja... Pum, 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 sí, sí, no? Sí, sí. I surt al matí el Basté i ho diu i ja... Bo, bo, ja està, no? Ja, sí, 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 sí. Ja s'ha generat. Bueno, ara recordo... No? La Mercè, per exemple, no? La Mercè Martínez. Brum, perquè en aquell moment, pam, no? Algú sí. Recull i es fa la bola de neu. I respecte a això que comentàveu de les persones que participen, no, en els projectes, en el meu cas, els artistes que s'han volgut involucrar sempre és encantats de la vida, que a mi em sorprèn. No? No és perquè no tinguin res millor a fer, sinó perquè realment volen i creuen. I és el que dèiem, tenen ganes de fer coses i de participar. I jo sempre he vist que tothom en aquesta família, no, és molt generós. O sigui, considero que la família del teatre musical és una família, no? Perquè tots sabem del que parlem i tots hem viscut aquestes experiències i les dificultats, i llavors ens donem suport i tothom s'hi suma, no? amb ganes i gust i amb generositat a aquest tipus d'iniciatives. I no sé com ho vius tu. Jo visc, no? També aquesta sensació de comunitat, i ho he parlat amb la Xènia, amb la Xènia Reguant, amb companys, de dir, és molt bonic veure com hi ha aquesta sensació de comunitat, de potser, no sé si en teatre de text diuen que hi ha moltes capelletes, no? Però jo veig que en el teatre musical hi ha com aquestes ganes de compartir, de trobar-se, sí, i de barrejar-nos, barrejar-nos tots. Sí, ara recordava l'any de la pandèmia que vam haver de fer l'Amor per Amor amb videoclips, que crec, bueno, sí, que vas participar, sí, no? Sí, sí, amb la Mone. La Mone. I em va sorprendre increïblement la quantitat de videoclips que ens veu regalar, no? I, ostres, dius... És que és increïble el decidir participar en una iniciativa així, el dedicar-te temps a decidir quina cançó cantar, assajar-la, gravar-la, editar-la. O sigui, és meravellós. O sigui, és que crec que hi ha molt de talent, però molta generositat també, no? en la professió. Sí, i és molta gent amb molta energia, molta generositat i... hauríem com d'anar-la enfocant. Enfocant, exacte. Anar-la enfocant, anar trobant objectius comuns. Sí, però no? En el fons... Per exemple, en aquest cas del teatre musical, a Madrid, hòstia, a Madrid tenen un conveni de teatre musical ben fet. Anem a fer el conveni de teatre musical a Catalunya també, que estigui ben fet. Anem a crear espais de compartir, no els compositors, anem a compartir dubtes. Perquè no ens trobem, no? Una de les coses que van passar en el ring és que xulo ha sigut trobar-nos i compartir dubtes i neguits de dir, ai, doncs fem-ho més, ensenya'm el teu material i junts li donem una volta. Això recordo que el Marc Sambola, en la primera edició d'Originals, després de fer-la, em deia, és que hem de fer això, hem de trobar un punt de trobada on poder ensenyar als compositors el que estem fent amb els companys, no? Perquè per tenir feedback, per foguejar, per... no? Per dir, m'he atrevit a fer una cosa molt estranya, us l'ensenyo? Sí, va, ah, hòstia, això que interessant, sí, això sí, t'ha sí, sortit sí. Com un xurro, no? Sí, sí, bueno, és la fàbrica de creació que parlàvem, no? Tenir un espai on puguin passar aquestes coses, on puguis treballar, després ensenyar-ho a gent que li interessa, que fer venir a públic de fora també, no? Perquè sàpiga com es crea un musical i el que s'està coent. I aquesta sinergia entre tots, no? La voluntat de col·laborar i de participar en fer créixer, no? El que és el musical, això és molt xulo. Sí, som en general, pel que veig, som molt generosos, hem de ser més ambiciosos a nivell empresarial. Cert. Hem de ser... Hem de creure, no? Sí. Creure que es pot fer i no...
I sí que estem acostumats a queixar-nos, jo ho faig també, no? És que no ens fan cas, és que el musical és el germà petit del gènere, no? Ens queixem molt i hem de canviar el discurs, no? No, no, som molt bons, som boníssims, estem d'acord. Fem coses molt potents i ens mereixem grans escenaris i ens mereixem grans produccions. Estem d'acord, firmo.